pensem que els ciutadans eh, residents de la ciutat han de tenir una ciutat amable, que tingui tots els seus serveis, però que també els visitants, els turistes, no deixen de ser ciutadans temporals, en els quals també tenen els seus drets i tenen els seus deudes. Hem de regular, hem d'ordenar, hem de governar el turisme per, eh, perquè pugui donar-nos tot allò de positiu que ens dona, però que també puguen corregir tot allò d'externalitats negatives que ens genera. I per tant, aquest model de turisme ha de ser capaç de preservar aquells drets que són eh, necessaris que es preservin una ciutat, com pot ser el dret a l'habitatge, el dret a la sostenibilitat, el dret doncs, a l'equitat social, el dret a un treball eh, digne i, i no precaritzat.